Bona tarda, benvinguts un dia més al Connecticut. Engeguem programa amb ganes d'explicar-vos un munt d'històries, com sempre, i us recordaré que són les 7 de la tarda, Són les 7 de la tarda, ho dic perquè aquest migdia ja era fosc per culpa d'aquest temporal i més d'un o més d'una pot pensar que és negra nit. No, són les 7, som en directe a la vostra televisió local i serem fins les 8 explicant totes aquestes històries. De fet, engegarem pendents de l'actualitat i d'aquest cel que no ha donat treva. Ha començat el dia plujós a Tarragona i cap a les Terres de l'Ebre, tal com avisàvem també ahir, amb aquesta dana que porta fortes pluges. De moment s'han acumulat ja, pel que fa a les Terres de l'Ebre, 200 litres per metre quadrat. Des d'aquesta passada nit, a l'Observatori de l'Ebre se n'han acumulat 195 per litres per metre quadrat. Això no passava des de 1943. És el tercer dia amb més pluja. Així que el que volem fer és actualitzar-nos, a veure què passa a aquesta hora a les Terres de l'Ebre, i connectem amb els companys, amb en Roger Font. Aquí tenim ja allà. Roger, molt bona tarda. Un dia amb un nou episodi de pluja torrencial, com dèiem, com esperàvem. Exacte, Arc, molt bona tarda. De fet, ahir totes les indicacions i previsions apuntaven que aquesta nit l'aigua no donaria tregua, i així ha sigut, no n'ha donat, ha caigut aigua i a més amb moltíssima intensitat durant moltíssimes hores, i ha provocat aquesta imatge que veiem aquí al darrere, que són carrers inundats. De fet, el reflex de les faroles a l'aigua ens corroboren en aquesta hora que hi ha molt poca llum ja, doncs que està pràcticament tota aquesta carretera, que és la que dona accés a un dels barris de Roquetes, al costat de Tortosa, que està bloquejada. De fet, aquí no s'hi pot transitar. La carretera principal, que ha estat tallada a la C12 durant tota la matinada i durant tot el dia pràcticament, ha reobert la seva circulació fa uns instants, i de fet aquí al darrere nostre, no sé si el nostre company el Josep Rollan ens pot ensenyar les imatges, de que la circulació torna a ser molt fluida, i de fet hi ha molts vehicles que s'han estat esperant perquè l'alternativa era passar pel centre de Tortosa, vehicles pesats que han estat circulant durant tot el dia per l'artèria principal de Tortosa i també que ho han tingut que fer alguns desviant per Roquetes. Per tant, de moment aquí tornem a veure el trànsit fluid, i la imatge, com dèiem, és aquesta, en molts llocs encara, la de carrers i carreteres inundats perquè l'aigua ha provocat molts danys. Ens va perfecte, de fet, Roger, que ens ho expliquis, perquè et volíem preguntar justament quines eren aquestes afectacions, perquè sí que durant tot el dia hi ha hagut activitats habituals que sí que s'han vist afectades. Exacte, de fet el fet que la C12, que és una artèria principal que comunica les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, tres de les quatre, una d'aquestes connecta amb una altra carretera secundària, ha provocat que molts treballadors no haguessin pogut anar a treballar a l'hora que tocava entrar a les empreses, o que a dos municipis del Montsià, en concret la Galera, Alcanar, les cases d'Alcanar i Santa Bàrbara, haguin hagut de suspendre les classes, no només perquè els alumnes no hi poguessin arribar, sinó també perquè hi havia perill d'inundació, perquè els barrancs, com dèiem, baixaven desbordats per a tots aquests dos municipis, per la Galera, per Santa Bàrbara i per Alcanar, i aquests aiguats remarquen molt la necessitat d'actuar de forma urgent per a evitar que els barrancs continuïn entorpint el pas dels carrers, de molts carrers d'aquests municipis, i provoquin inundacions també en carreteres com aquestes, on quan cada vegada hi ha una llevantada, doncs sempre acaba provocant danys, i és la imatge molt recurrent i molt freqüent que veurem segurament ara que fa uns instants parlàvem amb un geòleg que ens explicava que aquests aiguats no són alguns fets aïllats, sinó que venen per quedar-se i que segurament els tindrem cada vegada més intensos en els pròxims anys i segurament en els pròxims mesos. No caldrà anar tan lluny, perquè imagino que ara mateix veiem la situació tranquil·la. Roger, no sé si esteu encara pendents del que pugui passar demà. Nevades, fins i tot, es parla d'aquesta situació? Exacte, de moment estem pendents del que pugui passar aquesta matinada, que acabaria provocant segurament gelades i nevades a la Terra Alta. A la Terra Alta ara mateix Protecció Civil ha activat l'alerta Neucat per acumulació de neu. De moment els ports, però els ajuntaments no les tenen totes. De fet, estan pendents de l'aigua. Fa uns instants aquí, quan encara era de dia, veiem que hi havia sol, que el cel estava prou destapat, però han vist que al matí la cosa es complicava i es tapava molt ràpidament, per tant no és algo
molt fiable, caldrà estar pendents d'aquestes pluges i també molt pendents demà de les valoracions dels danys provocats aquí a les Terres de l'Ebre i també, atenció, dels danys que hagi provocat aquest temporal, aquest llevant al Delta de l'Ebre. Recordem que el Delta de l'Ebre no passa pel seu millor estat de salut i que aquesta llevantada i els vents segurament han provocat trencaments de la barra del trabucador. També hem pogut parlar amb l'empresa Infosa, que és la que gestiona les salines, que està just al mig, al final de la barra del trabucador, i no hi han pogut accedir, han tingut que evacuar tots els treballadors amb vaixells i amb barques, i ara caldrà estar pendents demà de saber quines han sigut les conseqüències i de decidir actuar finalment o no d'emergència al trabucador abans que acabi trencant la barra i s'acabi convertint en una illa. Doncs estarem atents, alerta, pendents, i n'informarem quan toqui. De moment, que passeu bona nit, esperem que no torni a ploure, com a mínim que no ho faci fort. Gràcies, Roger, que vagi molt bé.